responsabilitat. Diversitat. Els fons. Solidaritat. Igualtat. Igualtat. En els darrers temps, i molt especialment a partir de la vaga general del 29 de març, Comissions Obreres i la resta de forces sindicals catalanes han advertit un augment de la repressió per part dels governs del Partit Popular i Convergència i Unió. Aquest gir autoritari té com a objectiu reprimir la resposta social que s'està produint com a conseqüència de les injustes retallades socials i laborals que estan duent a terme els governs d'Espanya i de Catalunya. En aquest programa volem alertar d'aquesta escalada repressiva que recorda altres temps viscuts en el nostre país i que ja semblaven superats. El maig passat, Comissions Obreres i la resta de sindicats catalans van fer públic un comunicat històric on es reclamava als governs de Catalunya i Espanya el final de les actuacions repressives contra el moviment sindical. Les successives detencions de delegats sindicals i l'empresonament d'estudiants, especialment després de la vaga general del 29 de març, havien portat els sindicats a fer un crit d'alerta davant el creixent i preocupant protagonisme de les polítiques de repressió i intimidació dels poders públics, limitant llibertats i negant drets democràtics de la ciutadania. Amb l'argument de la necessitat de neutralitzar els violents, el Govern Central i la Generalitat pretenen vincular els desordres i la violència urbana al que és una pacífica resposta sindical i ciutadana contra les polítiques de retallades socials i laborals. El Govern del PP ha anunciat fins i tot una modificació del Codi Penal per fer front al que diuen que és un exercici excessiu d'alguns drets i llibertats. I el Departament d'Interior de la Generalitat va crear una nova pàgina dels Mossos d'Esquadra de dubtosa legalitat, amb fotografies i vídeos de persones perquè la ciutadania col·laborés a identificar suposats violents. A finals de maig, la pàgina va ser desconnectada. Les polítiques socials i econòmiques que estan desenvolupant tant el govern català com el govern espanyol i que estan aprofitant una situació de crisi per fer fortes retallades en els drets laborals i socials de treballadors i treballadores, però de la ciutadania en general, estan portant a importants manifestacions que són massives i pacífiques. En cap cas, si hi ha alguns aldarulls violents, tenen relació amb aquesta reivindicació social. Els governs han d'entendre, perquè és així, que estan en una forta situació de poca credibilitat, de desacreditació, i també de pèrdua d'autoritat de les seves funcions. I el que no poden fer davant d'aquesta situació és contestar en actuacions autoritàries com estan fent i portant la repressió com a principal resposta a les necessitats que té la població. És evident que està creixent la resposta autoritària davant dels conflictes socials en general, però això no és un fenomen d'ara, de fa poc temps, ara que s'han destapat més conflictes socials que mai, sinó que és un llarg procés que ve de lluny. La deriva autoritària dels estats cap a la repressió és un fenomen que ja ve de temps. I no només davant dels conflictes socials, sinó davant de moltes altres, diguem-ne, deficiències socials, amb les quals es respon de manera repressiva. El 29 de març, dia de la vaga general, Barcelona va viure a la tarda uns forts aldarulls provocats per un grup de persones que no tenien res a veure amb els convocants de la vaga. Sorprenentment, aquell dia, els únics detinguts que es van quedar en presó preventiva van ser tres joves que participaven en un piquet informatiu durant el matí a l'Avinguda Diagonal de Barcelona. L'Isma, el Dani i el Javier no van tenir res a veure amb els actes vandàlics de la tarda, però van ser acusats de formar part d'un grup organitzat per generar aldarulls. Tots tres van estar més d'un mes a la presó de Quatre Camins. El jutge d'instrucció, quan es va anar
a prendre declaració als detinguts del dia 29, que eren els detinguts del dia 29 pel dematí, no de les 5 de la tarda, va decidir a instàncies del fiscal fer la presó preventiva perquè deia que havia riscos de reiteració delictiva i ficava com a exemple el partit de futbol Barça-Espanyol el dia 1 de maig del Dia dels Treballadors i el dia 9 de maig, me sembla que era el dia de la trobada dels presidents dels bancs centrals. I no l'entenien perquè, evidentment, primer, que els fets tampoc eren de tanta gravetat, era un grup informatiu de la universitat que sembla ser que s'havia cremat un container davant de la Facultat de Físiques, que no havia causat més danys d'importància i, per tant, aquesta medida no semblava, evidentment, desproporcionada en relació al tractament que s'havia donat per la justícia d'aquest tipus de temes en anteriors vagues generals. Vull dir, normalment aquest tipus d'aquests petits incidents que podien ocórrer en una vaga general, que sempre sabem que hi ha situacions conflictives, acabaven normalment en judicis de faltes. El 4 de maig, 36 dies després de la vaga general, l'Isma, el Dani i el Javier sortien de la presó sense fiança per ordre de l'Audiència Provincial. Comissions Obreres considera que és inacceptable el que ha passat amb aquests nois i que es tracti persones que exerceixen el dret a la reivindicació com si fossin delinqüents. Són persones normals i corrents. Els estudiants que van detenir són nois amb uns currículums acadèmics, amb una dedicació tant a nivell associatiu com a nivell estudiantil exemplar. Les persones que han detingut amb altres piquets que es manifesten amb altres qüestions com en defensa de la sanitat pública són gent normal i corrent que està defensant els seus drets. I per tant, amb això no es pot jugar, no es pot posar en qüestió la llibertat d'expressió de la ciutadania de Catalunya. Mentre els tres joves eren a la presó, durant tot el mes d'abril es van anar succeint les detencions de treballadors vinculats a sindicats. El dia 24 d'abril era detinguda una sindicalista de la CGT i un dia després els Mossos d'Esquadra detenien aquí, a la fàbrica de Seat a Martorell, a dos treballadors vinculats a Comissions Obreres i a la UGT. La policia va portar aquests treballadors a declarar a la comissaria per uns suposats aldarulls que s'havien produït el dia de la vaga general. Tot plegat, un gran despropòsit. Era el 25 d'abril quan els Mossos d'Esquadra es van presentar a la fàbrica de Seat per detenir dos treballadors afiliats a Comissions Obreres i UGT i portar-los a declarar a la comissaria de Martorell. Havien estat acusats d'enfrontar-se a la policia el dia de la vaga general. La versió dels fets és molt diferent quan parlem amb els membres de Comissions Obreres de Seat. Ells ens expliquen que consideren que es va tractar d'una actuació absolutament desproporcionada de la policia, que recorda altres temps. A més, volen deixar molt clar que l'acusació no s'ajusta a la realitat. Y el hombre dice, bueno, si sí o sí, yo voy a pasar. Como que tú vas a pasar, pero bueno, no es que se puede montar aquí un pollo, que aquí hay un montón de gente. Yo paso. Y se enciende un cigarro el tío y llama por teléfono y vienen los Mossos d'Esquadra. Acto seguido vienen los Mossos d'Esquadra y dicen, oye, dice que es un caporal de los Mossos d'Esquadra, entonces nosotros, digo, pues que tire, que Mossos d'Esquadra, dejarlo pasar. En el momento que él va a pasar, acelera tres veces con el coche, y tira rápido, y cae un compañero de los que estaba en la rotonda, cayó encima del coche. Y entonces ahí hubo, sí es verdad que hubo algunos golpes al coche. Fíjate cómo fue, que es que si allí se lo hubiera pegado, los Mossos d'Esquadra hubieran intervenido al momento y hubieran detenido ahí al momento a la gente, pero es que no pasó nada. Nosotros lo que vemos es que tenía un claro objetivo ejemplarizante de meter miedo a la gente y bueno, nada tenía que ver con Seat. Seat había sido una balsa de aceite de la huelga, la gente la había secundado, no había habido problemas con la empresa, aquí no hubo ningún incidente. Los incidentes todos sabemos que estuvieron en el centro de Barcelona y suponemos que aquí lo que hay es un intento por parte del gobierno de meter miedo de cara a próximas convocatorias, tanto de huelgas como de movilizaciones. Todos sabemos que estaba la convocatoria del Banco Central Europeo, etcétera, etcétera. Y suponemos que los gobiernos de la derecha prevén que van a seguir haciendo recortes y tienen miedo de ser derrocados, tanto los de Convergència com los del PP, en la calle, que és el que li passó a l'últim govern d'Aznar. Actualment, els dos sindicalistes de Comissions Obreres i UGT estan pendents de judici.
El grup parlamentari d'Iniciativa Esquerra Unida va presentar una moció al Parlament demanant informació al Departament d'Interior per aquesta actuació dels Mossos d'Esquadra i reclama un consens polític en la definició d'una política de seguretat a aplicar a les mobilitzacions ciutadanes. Bé, nosaltres pensem que darrere de totes aquestes qüestions i aquesta actuació, tant del Ministeri de l'Interior com de la pròpia Generalitat de Catalunya, escalfant, diríem, l'ambient abans dels mateixos dies de la vaga general i, per tant, ja provocant un estat de situació que després justifiquen aquestes agressions als drets civils i als drets de la ciutadania, nosaltres pensem que darrere d'això hi ha un intent de tancar la possibilitat de protesta per part dels moviments organitzats, en aquests casos de les organitzacions sindicals, però també dels moviments socials, que són el que estan en aquests moments plantant cara a les polítiques de retallada de drets socials, de drets laborals, i que estan fent l'oposició en aquestes polítiques de maldita austeritat. El que ha anunciat el govern central és algunes modificacions parcials del Codi Penal, efectivament limitant, que poden derivar en una limitació de drets fonamentals. Que què en penso? Doncs que és una més. És a dir, portem ja molts anys que davant de qualsevol conflicte el govern l'únic que pensa, segurament perquè sent incapaç de solucionar els problemes d'una altra manera, és a modificar el Codi Penal. De totes maneres, jo voldria dir que de vegades han sigut també partits polítics catalans els que han demanat aquestes reformes. És a dir, no és només el govern central, sinó concretament hi ha hagut propostes molt dures en aquest sentit per part de Convergència i Unió. Comissions Obreres i la resta de sindicats catalans han fet una crida a les autoritats polítiques perquè cessin en la seva actuació repressiva contra el moviment sindical. Comissions Obreres li reclama als governs del PP i Convergència i Unió que assumeixin l'èxit de la vaga general del 29 de març, que va tenir un seguiment massiu. Comissions considera que cal perseguir els violents, però no barrejar la violència urbana amb les legítimes protestes socials. No es pot, en uns moments, a més, com aquests, de greu conflicte social provocat per la crisi econòmica, per les polítiques absurdes i inútils que estan fent els governs, que generen un conflicte real que necessita expressar-se socialment al carrer per protestar, per exigir als governs que facin les coses d'altra manera, no poden els governs intentar callar aquesta protesta, no poden intentar callar aquest desig majoritari de la gent en societat de que les coses es facin d'una altra manera. En democràcia no es pot permetre que les autoritats actuïn de manera repressiva per anul·lar l'expressió ciutadana majoritària, la protesta social en definitiva, en el carrer, en les manifestacions, en les vagues. Els governs de Catalunya i Espanya sembla que han decidit donar escarments públics als que posen dificultats per aplicar les seves mesures antisocials. I saben molt bé que els sindicats són un mur de contenció contra les seves injustes polítiques. Potser l'últim mur de contenció. Les dures retallades socials i laborals que estem patint en aquest país està provocant una legítima resposta social per part de treballadors i ciutadans. Per això Comissions Obreres considera inacceptable que es tracti com a delinqüents les persones que defensen els seus drets o reclamen canvis en les polítiques econòmiques i socials d'aquest país. Amb aquest programa volem donar un toc d'atenció davant d'aquestes polítiques repressives que posen en perill les llibertats i els drets democràtics de les persones que tant ha costat aconseguir.